Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Bon dia, molt honorable presidenta del Parlament, Laura Borràs. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista que per fi hem pogut fer. Bé, volia començar a preguntar-li per l'entrevista per la seva vida una mica, d'acord? Vostè ha passat per moltes etapes i una de les més destacades és la presidència del Parlament de Catalunya. I amb això, la primera pregunta. Com arriba una professora d'universitat a ser presidenta del Parlament de Catalunya? A veure, hi arribo perquè jo, que sempre m'he dedicat a la docència, que és la meva vocació i n'he fet la meva professió, en un moment determinat, quan el president Puigdemont, des de l'exili, ha de fer una llista de país, doncs ens demana a persones, moltes de les quals no veníem del món de la política, que fem aquest pas i ens comprometem pel país. Això és el que vaig fer en les primeres llistes a les quals vaig anar amb el president Puigdemont, i gairebé després és com una onada que ha anat fent gairebé de tsunami i aleshores a les eleccions del 2021, després d'haver fet un procés de primàries a l'interior de Junts per Catalunya, 6 mesos després de que s'hagi creat el partit, doncs soc escollida candidata a la presidència de la Generalitat. Fem les eleccions i en un context molt desfavorable, nosaltres no teníem estructura de partit, no teníem drets electorals, no teníem recursos econòmics, no teníem temps als debats, publicitat, no teníem res, però teníem la força, l'empenta i sobretot la força de la gent. I per tant, tot i haver-hi Covid i aquestes circumstàncies tan adverses, hi ha gairebé com un triple empat. Hi ha el Partit Socialista treu 33 diputats, Esquerra Republicana 33 diputats i nosaltres, contra tot pronòstic, 32 diputats. Hem de tenir present que en aquell moment el PDeCAT, que de manera natural hauria hagut probablement de formar part de Junts per Catalunya, per divisions de les persones que en aquell moment dirigien tant el PDeCAT com Junts per Catalunya, doncs no van anar amb Junts i per tant 80.000 vots van anar a parar a la paperera i en lloc de ser la primera força vam quedar en aquesta tercera posició i aleshores de manera natural si haguéssim fet com havíem fet a les anteriors eleccions hi hauria hagut un govern independentista en el qual qui treia més vots era president i qui treia en la segona posició tenia la presidència del Parlament. Jo en aquell moment no vaig voler ser vicepresidenta del govern i vaig optar per la presidència del Parlament i per tant em van votar els representants de la ciutadania i vaig arribar al més gran honor que he tingut en la meva vida política, que és ser presidenta del Parlament. I dues preguntes comentant això que vostè deia. Creu que vostè no va arribar a ser presidenta per culpa del PDeCAT? Bé, a mi no m'agrada parlar de culpes perquè fent les coses així, fent política ficció, un cop veus el que ha passat, és molt fàcil poder dir, clar, ja es veia. És veritat que jo vaig intentar que això no fos així, que no anéssim separats, per una simple idea que jo he mantingut al llarg de la meva trajectòria política, que és que hem de ser tots, ens necessitem tots i com més siguem, més força tindrem. I per tant, que Junts per Catalunya, jo ja havia estat la candidata, en aquest cas del PDeCAT, a les eleccions a Madrid. Per tant, jo deia, en aquest moment, si us presenteu de manera separada, no traureu representació, jo això tinc testimonis que ho vaig dir, i em deien, no, sí que en traurem. I resulta que no van treure cap representació i 80.000 vots en la paperera. Jo sempre dic 80.000 vots potser no els hauria tingut Junts, però 30.000 o 50.000 sí, i només amb aquests ja haguéssim quedat primera força. Per tant, evidentment, sent primera força, sí que hauria pogut ser presidenta de la Generalitat de Catalunya, però potser algun dia sabrem quins interessos hi havia perquè jo no fos la presidenta de la Generalitat. Què vol dir això? Vull dir que vivim un temps molt convuls, amb moltes tensions, algunes que es veuen des de fora i altres que són subterrànies. I després van emergint a la llum i potser sabrem algun dia quins interessos hi havia perquè una aliança que s'hauria pogut produir de manera natural no es produís
i que el fet de que no es produís aquesta aliança comportés que Junts per Catalunya no guanyés les eleccions i per tant que qui anava de presidenta de la Generalitat ho pogués ser. I per tant, avui en dia el que sabem és això, el que potser sabrem algun altre dia ens donarà més informació. De tota la carrera política que vostè ha fet, hi ha alguna cosa que l'hagi sorprès més o que no... O sigui, quina és la cosa que vostè no esperava de la política i s'ha trobat en el camí? Bé, des de fora tens una imatge de la política que és diferent probablement a quan la vius des de dins. Jo, per exemple, que era una votant convençuda de Junts pel Sí, no? En un moment, no? Quan s'arriba col·lectivament al punt en què arribem en aquest país, doncs, als anys 2013, 14, 15, doncs, que cristal·litzi una unitat al voltant de la idea de poder fer un referèndum per decidir el nostre destí com a país, doncs jo, on s'ha de firmar per ser-hi, per tant vaig ser una votant convençuda de Junts pel Sí. I quan després entres com a diputat al Parlament de Catalunya i t'explica les trifulques que hi havia i la falta d'unitat que hi havia i les turbulències internes que hi havia, tens una mica un xoc, perquè penses, com és possible, no? Si tots els ciutadans vam donar suport majoritari a aquesta proposta, com és que des de dins es va viure amb tanta tensió? I aleshores te n'adones que hi ha moviments tectònics a l'interior de la política que des de fora, com a ciutadà, no perceps. I potser ja és bo que sigui així, també. Però efectivament, per mi va ser una mica una decepció, en el fons, no? De pensar que quan entres a servir al teu país has de posar el teu país per davant de tot, no? I a vegades hi ha masses interessos de partit quan el que hauria de prevaldre segurament és aquest interès col·lectiu de país. Sabent tot el que ha passat, tot el que l'ha passat des que vostè va entrar a la política fins ara, que són moltes coses, vostè tornaria a entrar a la política de la mateixa manera que ho va fer? O potser això, perquè jo recordo, per exemple, que vostè en un discurs de tancar la campanya, si m'equivoco, corregeix-me, que vostè deia que s'havia presentat una mica en contra de la seva família, també, que la seva família no estava del tot d'acord en que vostè presentés. No sé si tornaria a fer el pas veient tot el que ha passat. La veritat és que, si et soc sincera, la resposta ha de ser que no ho tornaria a fer. Perquè hi ha un cost personal, familiar, hi ha molt de patiment de les persones que t'envolten i, naturalment, veure patir la gent que tens a prop no és un plat de gust per ningú. Per tant, si et soc plenament sincera i penso en el meu context, segurament no tornaria a entrar en política de la manera que ho vaig fer. Sobretot veient les conseqüències, sobretot veient com l'Estat s'ha decidit a fer una persecució absolutament oberta, clara i diàfana, i també com des de determinades instàncies d'aquí se li ha donat cobertura o acompanyament a aquesta persecució de l'Estat. Però a nivell individual, si penso només en mi, evidentment, ser consellera de Cultura del meu país o ser diputada del Parlament del meu país o ser presidenta del Parlament del meu país han estat els més grans honors que jo mai hauria imaginat i els he mirat de fer i de defensar amb tota la dimensió institucional que tenen aquests càrrecs. I per tant això, evidentment, és un privilegi extraordinari. Posar-te al servei de la ciutadania i tenir un compromís amb els ciutadans també és una forma de connexió molt, molt forta i, per tant, puc dir que no me'n penedeixo, però si em preguntes si sabent el que ha passat hi tornaria, doncs la resposta sincera ha de ser que no, perquè tampoc no penses que per defensar els interessos del teu país hagis de patir un nivell de patiment personal tan elevat com el que finalment s'acaba patint. Vostè va entrar en política, com diu el seu llibre, Filla de l'1 d'octubre, va entrar a política a través de l'1 d'octubre. Vam entrevistar fa pocs mesos el president Josep Rull i ens va comentar, llegiré textualment el que va dir, el dia, el 3 d'octubre ell hagués declarat la independència de Catalunya perquè era el dia que teníem la gent al carrer i la gent entre les cordes. Ell no hauria esperat tant fins a declarar-la. No sé quin punt de vista vostè des de fora, perquè en aquell moment no tenia el paper que ha tingut, però des de fora què hagués fet vostè? El mateix, és a dir, primer que era el que s'havien compromès, que és a proclamar els resultats i declarar la independència,
i el dia 3 va ser un dia on d'una manera molt visible hi va haver potser una reacció ja organitzada i ja conscient al que vam viure com a societat i com a país l'1 d'octubre. Perquè l'1 d'octubre vam sortir a votar, sí, els que van sortir a votar convençuts a primera hora del matí. N'hi va haver molts que van sortir a votar després quan van veure què és el que estava passant als col·legis electorals, però potser era una reacció gairebé com molt visceral, no? I hi va haver gent que va dir, però què és això? Potser no haurien anat a votar, però veient que s'estaven robant urnes, veient que s'estaven pagant a ciutadans, doncs van sortir també a participar. Però el dia 3, que ja havia passat 48 hores, la gent que vam sortir al carrer, ho vam fer d'una manera molt convençuda. Veure les autopistes tallades, veure com es va sortir, amb tots els observadors internacionals que ja havien vingut pel dia 1. Per tant, era el lloc, era el moment i hi havia la gent on havia de ser. I per tant, jo crec que efectivament allà es va perdre una oportunitat molt important d'haver-la proclamat i després haver-la defensat, naturalment. Vostè ha sigut diputada, ara passem a la part de Madrid, vostè ha sigut diputada al Congreso dels Diputats. Creu que s'ha anat fent bé la feina des de Madrid al Congrés? Vostè sempre diu que amb aquest dit va votar que no a la investidura de Pedro Sánchez, però en canvi les últimes eleccions el seu partit va donar suport a Sánchez, que és el que vostès deien que no s'havia de fer perquè donava suport al 155. Llavors, quan jo parlava amb gent i li comentava en entrevista del president Borràs, em deien ostres, ja, van dir que donarien Sánchez a canvi de l'amnistia, però van poder de Sánchez igualment, no sé què, tal, van dir que no ho farien mai i ho han fet. No sé què em pot dir d'ara. Cadascú és presoner de les seves paraules i també amo dels seus silencis. Jo, quan vaig ser a Madrid, no vaig investir Pedro Sánchez, això és un fet, per això dic això del dit, perquè igual algun dia me'l posaran al Museu d'Història de Catalunya, perquè jo vaig votar que no 2 vegades a la seva investidura amb aquest dit. Les circumstàncies 2 anys després, que és quan es va arribar a l'acord de Brussel·les, políticament eren unes altres, la força que els nostres vots tenien també eren unes altres, tot i tenir menys vots, la resta de l'aritmètica feia que aquests vots fossin determinants, i efectivament jo no era partidària d'investir a Pedro Sánchez per coherència amb aquest mateix principi que vostè mateix ha dit. Sí, perdoni, però quan van votar que sí, vostè pensava que no s'havia de fer. Jo sempre he dit que donar força a aquell que et vol disminuït, que et vol oprimit, en el fons és perdre força a tu. I per tant, des d'aquesta perspectiva, per mi, investir a Pedro Sánchez no va ser una realitat en el 2019 quan jo ho vaig fer, però dic en el 2023, quan això es planteja, el context és un altre i el president Puigdemont, que porta d'una manera molt directa aquesta negociació, veu que hi ha una oportunitat de fer un punt d'inflexió amb una llei d'amnistia que afecti a la màxima totalitat de les persones que estan o que han patit conseqüències de repressió per part de l'Estat per ser independentistes. I per tant, es fa un càlcul de què es podrà obtenir, com es pot utilitzar aquesta força, quina capacitat d'incidència tenen els nostres vots, i a partir d'aquí es fa una consulta. Jo soc la presidenta d'un partit que fa una consulta. Per tant, el que jo he de fer és acceptar la consulta que surt del partit, perquè abans que independentista soc demòcrata, diríem, i per tant és evident que el partit va valorar la negociació, el partit va valorar el format, el text de l'acord, i el partit va votar a favor. I a partir d'aquell moment, el que jo hagi pensat en privat, el que jo hagi pogut parlar amb el president o en els òrgans de discussió, a partir del moment en què hi ha una votació majoritària en el nostre partit que defensa aquesta posició, a partir d'aquest moment, públicament, evidentment, es tracta de defensar el que la gent del nostre partit ha votat, perquè la democràcia consisteix en això. Mai he cregut que per ser d'un país fos necessari demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. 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 Oh, país meu, que malgrat dividit sàpigues
Bé, ara vull remuntar uns anys enrere, bastants anys enrere, i volia parlar també dels seus socis, o els que haurien de ser els socis, Esquerra Republicana. Creu que Esquerra al Congrés s'ha sabut negociar amb l'Estat en els moments que ho ha tingut més fàcil perquè tenia més representació, diguem, a la mateixa alçada que ho va fer Convergència en el seu moment? Bé, jo crec que quan es parla de Convergència i llavors es vol comparar amb qualsevol altre moment posterior és un error històric fer-ho així, perquè el context, el moment i el que va representar Convergència quan existia com a partit polític i tenia l'hegemonia política a Catalunya no és comparable a la situació que tenim ara. Fer qualsevol negociació amb l'estat espanyol després de l'1 d'octubre també és diferent, no és comparable amb res del que s'hagi pogut fer abans. I per això jo penso que era un error, i ho continuo considerant, que no es faci aquesta negociació en termes unitaris, perquè l'estat ens perjudica a tots els catalans. Per això quan nosaltres ens presentem a les eleccions com a Junts per Catalunya el 2019, diem en ple debat electoral a TV3, no fem que diumenge els catalans sàpiguen que els independentistes catalans defensaran els seus drets a Madrid, tots junts. Voti qui voti cadascú. Es voti la CUP, es voti Esquerra o es voti Junts. Que diguem-los que ja ara tindran un grup independentista català. Que és el que més molesta l'estat espanyol, és el que més força pot tenir davant de l'estat espanyol i que dona aquesta visió de coherència i d'unitat. Si ara 7 diputats poden tenir la força que tenim, quina força no haguéssim tingut 23 diputats, que són els que es van treure en aquell moment. Doncs hauríem pogut collar, en aquest sentit, molt més, no amb la força individual, sinó amb la força col·lectiva. I per tant, jo creia que en aquell moment aquella era una fórmula que podia permetre que cadascú se sentís còmode votant el seu espai polític, però amb un resultat final de pressió a Madrid, perquè quan anem a Madrid i mirem de treure'ns els ulls els uns amb els altres, l'únic que fem és alimentar l'Estat, que mengen crispetes i ens vinen així, que veuen com ens discutim. Jo, com a diputada a Madrid, vaig intentar no entrar en el cos a cos directe amb Esquerra Republicana, tot i que a vegades era molt difícil perquè hi ha un portaveu que buscava un cos a cos i a més amb una desqualificació personal. Gabriel Rufián li interessava més parlar dels meus bolsos que no pas parlar de les meves idees polítiques. Però jo no vaig intentar mai entrar en aquest cos a cos perquè el que fem és oferir un espectacle molt lamentable. I jo crec que a Madrid el que hem d'oferir és fermesa i per tant unitat i per tant la defensa de, si ens diem tots independentistes, els mateixos objectius. Per tant, Rufián busca fer més merder, entenc que vol venir a dir això abans que dialogar i... Jo dic el que dic que en allà es buscava un cos a cos en el qual jo vaig intentar no caure-hi, perquè si no el que oferim és un espectacle lamentable i per tant crec que allà és encara més important tenir una unitat estratègica d'acció en benefici de Catalunya, perquè si no el divide et impera, que ja que tenim tants clàssics aquí és una màxima clàssica, doncs clar, divideix i venceràs. Llavors, si ells negociaven a mi, em trucaven. Laura, ¿me vas a votar el estado de alarma? No, hem parlat d'alguna cosa, que no hem parlat de res. Nosaltres portem aquí les recomanacions que ens donen els experts en plena Covid, per exemple. Bueno, vale, es que tengo a Rufián en modo alfombra. Aquesta frase pronunciada per una vicepresidenta de l'estat espanyol, què volia dir? Que Catalunya sortiria perdent, perquè ja tenien amb uns que ja els tenien collats pel que fos. En canvi, junts haguessin pogut tenir més força, qui s'hagués beneficiat que ha sigut Catalunya. I amb el tema de la independència, ara mateix, perquè tenim un panorama bastant complicat, no? Un socialista com a president, sembla, segons les últimes dades, que no guanyaria el sí a la independència. No sé què en pensa vostè com a líder d'un partit independentista. Sobre les dades, i els CEOs i els CIS i tots els estudis d'opinió, que poden ser molt interessants, però si volem saber quin és el resultat de la independència, posem les urnes. És a dir, per tots els que vulguin saber què pensa el poble de Catalunya sobre la independència, que siguin prou valents no per fer enquestes, sinó per posar urnes. Llavors sabrem què pensa el poble de Catalunya sobre la independència. Perquè mentrestant, quan les hem posat, el que hem volgut és prendre'ns les urnes, robar-nos les urnes i pagar els ciutadans que anaven a votar, amb armes tan perilloses com una butlleta a les mans. És a dir, que hi ha un discurs cada cop més fort i més interessat
perquè això del procés de la independència sigui una febrada que ja se'ns ha passat i que ja mort el gos, mort la ràbia, és el que voldria l'Estat, naturalment. Perquè la independència de Catalunya és un problema per l'estat espanyol. Sobretot és un problema, per Catalunya és una solució, però per l'estat espanyol és un problema. Llavors, què pretenen? Pretenen que estiguem tots dividits, barallats, enfadats, desanimats, desesperançats, per dir que no ho tornin a provar. I per tant nosaltres hauríem de tenir prou intel·ligència política per intentar veure que això és el que vol l'Estat i que qui més sap si la independència de Catalunya és possible és l'estat espanyol, si no, no hauria actuat com ha actuat, amb la virulència amb què ha actuat, perseguint l'independentisme. I llavors nosaltres faríem bé de recordar-ho i per tant de recuperar la confiança en nosaltres mateixos per saber que si ells veuen que això és possible és perquè nosaltres hem de treballar per fer-ho possible. Molt bé, hem avisat que ens queda poc temps, per tant ara intentarem aprofundir una mica més ràpid. Des del punt de vista dels ciutadans de Catalunya i els mitjans de comunicació s'ha vist com dins de Junts per Catalunya es formaven com dos bàndols. El bàndol més borràs, Madaula, Balmas, etc. i el bàndol, diguem, més convergent de Puigdemont, Turull i Rull. És a dir, el sector, com he dit, no? Aquest més convergent. Realment hi ha hagut aquesta divisió a dins del partit o no? Jo crec que Junts per Catalunya és un partit que, com que es crea després de l'1 d'octubre, té en la seva creació persones que venen de diversos espais polítics, segurament el més nombrós és Convergència i Unió, però moltes persones que venien o d'Esquerra Republicana, o d'Iniciativa per Catalunya, o del Partit Socialista de Catalunya. Hem tingut persones com la Marina Geli o el Ferran Mascarell, que venien d'aquest espai, l'Eusebi Camp de Pedrós o el Josep Costa, que venien d'un altre espai. És a dir, hem tingut gent que venia d'espais polítics diversos, i llavors molta gent, que potser la manera de denominar-nos ens hem dit octubristes, no? Perquè som gent que entrem en política després de l'1 d'octubre. Llavors, tota aquesta amalgama de gent entra dins de Junts per Catalunya perquè Junts per Catalunya és un partit que es crea amb aquest objectiu. Per tant, els que venen de partits polítics diuen que hi ha com famílies o sectors, potser dins de Junts se li ha volgut donar aquest nom. Jo penso que dins Junts per Catalunya tothom sap en el partit on està i sap, per tant, que l'objectiu que té Junts per Catalunya com a partit és ser fidels i aconseguir el mandat de l'1 d'octubre, vingui de la tradició política que vingui, sigui octubrista, sigui convergent, sigui socialista o sigui d'Esquerra Republicana. Però, per tant, vostè personalment deia aquesta divisió? No, jo el que he vist com a presidenta és he mirat de ser la presidenta de tots. I quan em deien que hi ha famílies d'aquestes, dic, doncs jo sóc la presidenta de tots. Jo he estat una persona que no he vingut mai d'una formació política concreta, però he sigut independentista tota la meva vida i recordo haver demanat anar a un Consell Nacional del PDeCAT, per exemple, que no era el meu partit polític, per dir les circumstàncies han fet que jo ara sigui la vostra candidata i jo vull ser la vostra candidata i vull representar-vos i per tant miraré de fer-ho també com pugui des d'un espai polític que es diu Junts per Catalunya. Per tant he estat sempre extraordinàriament respectuosa amb la procedència o filiació i jo he mirat que dins de Junts tots siguin junts. Creu que el càrrec de presidenta de la fundació del partit que se li ha atorgat ara és un intent de jubilar-la políticament? És difícil que sigui un intent de jubilar-la. Vaja, si fos una jubilació voluntària, que és el que jo vaig dir-li al president Puigdemont, que el president volia recuperar la seva posició i que, per tant, jo el que preferia era poder treballar pel conjunt de l'independentisme des de Junts per Catalunya amb una fundació, el projecte de la qual jo vaig encarregar fa més d'un any, perquè tots els partits polítics tenen fundació i Junts no en té. Per tant, hi ha molt de lectura interessada quan es diu l'aparten, la reconen. Primera, que hi ha molt de masclisme en això, perquè ja se'm tracta com a objecte i no com a subjecte. I jo he estat el subjecte que li he proposat al president Puigdemont trobar aquest espai que pugui ser el lloc on jo pugui continuar treballant des de Junts. Per tant, si jo mateixa em volgués jubilar, que no tinc edat de jubilar-me, perquè encara em falten políticament, em referia, evidentment. No, si em volgués jubilar políticament, el que hauria fet és tornar a la meva plaça a la universitat a temps complet. Però, en canvi, jo no volia fer això. Per què? Primera, perquè jo estic inhabilitada, però la meva lluita judicial continua i jo treballaré per arribar fins a l'última instància per defensar la meva honorabilitat personal i, per tant,
m'han volgut apartar políticament inhabilitant-me, jo el que no vull és marxar com per dir, mira, ja l'hem perdut de vista, ja l'hem vençuda, perquè no m'han vençut, m'han inhabilitat, però les meves conviccions continuen fermes. I en aquest context de tant de desànim del món independentista, si jo que entro només per treballar per aconseguir la independència me'n vaig per on he vingut, molta gent independentista podria pensar, mira, si ella que és tan indep se'n torna a casa és que això de la independència no és possible. I per tant torno a reforçar l'Estat i torno a emetre un missatge de desànim. I com que no sóc aquí per desanimar ningú, sinó al contrari, per animar tothom a continuar treballant, treballo des de l'espai que crec que pot ser possible. El partit, en el conjunt de factors que l'ha portat a fer el Congrés, ha trobat la integració de demòcrates, que també tenia una fundació, i ara s'està veient quina és la manera de procedir, perquè no s'estarà creant una fundació de bell nou, sinó que s'estarà aprofitant la fundació d'un partit que s'ha integrat en el nostre partit i, per tant, ara som en aquest punt. Però la proposta és meva i de voluntat de jubilació cap. Ara entrarem... Jo estic fent primer de batxillerat, com vostè ja sap. T'he vist avui a l'aula. L'any que ve faré segon de batxillerat i farem entregar-hi el treball de recerca. Aquest any estic preparant el treball de recerca i el meu treball de recerca anirà sobre la comparació entre el Parlament català i el Parlament escocès, diferències que puguin haver-hi i com es comparen els dos parlaments, moments històrics que han passat. M'agradaria fer-li una pregunta, ja que la tinc aquí, sobre aquest treball i després ja entraríem, ja sé que ara amb el temps sembla que les entrevistes no sempre es va al ritme que es vol, però després d'aquesta pregunta entrarem en un seguit de preguntes molt ràpides que són de les que jo anomeno random, per sortir una mica del tema aquest de la política, que trobo que pot estar bé. Bé, doncs, creu que el fet que Escòcia tingui un sistema legal propi influeix en el pes polític del seu Parlament? O sigui, és un punt dèbil per Catalunya no tenir una autonomia judicial similar? Bé, més que un punt dèbil és una paradoxa, perquè nosaltres hem tingut unes lleis i unes constitucions pròpies que justament van ser abolides, en aquest cas, per l'Estat. I, per tant, sí, tenim com a punt dèbil aquesta substitució, aquesta colonització permanent de tot allò que és propi i nostre a Catalunya. Per tant, efectivament, és un punt a favor, en aquest cas, d'Escòcia i un punt que a nosaltres ens fa estar sotmesos, en aquest cas, també de manera jurídica. Bé, doncs s'ha acabat aquesta part, entrem a les preguntes random. Si l'1 d'octubre hagués estat una pel·lícula, com la titularia vostè? A veure, si l'1 d'octubre hagués estat una pel·lícula, Resistim, perquè va ser un exercici de resistència col·lectiva molt potent i que un poble poruc probablement hagués girat cua, baixat veles i s'hagués tancat a casa. I vam ser valents, vam ser-hi, vam resistir fins al final, fins al recompte de vots i vam poder proclamar la nostra victòria democràtica davant de la violència d'un estat autoritari. Avui que hem preparat aquest plató improvisat, que hem posat alguns llibres, quin és el seu llibre preferit, presidenta? Ui, això preguntar-li a una professora de literatura és anatema, perquè, evidentment, en tinc molts, en tinc moltíssims. Avui he parlat d'Èdip Rei, per exemple, en el teu institut, i aquest és un dels llibres que sempre m'acompanya. Potser no sé ja ni la quantitat de vegades que l'he llegit, però estaria fent un flac favor a alguns dels textos que formen part també de la meva manera de ser. Però, avui, en aquest context i sent aquí, et diré que Sòfocles i, en particular, l'Èdip Rei. De cessions de la vida política n'hi ha unes quantes. Com es desconnecta vostè de la vida política, diguem? Quin és el seu refugi personal? Bé, durant tots aquests anys ho ha estat fer classe. Hi ha gent que va al gimnàs, hi ha gent que va al psicòleg, jo vaig a classe, faig classe. És a dir, a l'haver mantingut al llarg de tots aquests anys, sent diputada, sent consellera, sent diputada a Madrid i sent presidenta del Parlament, la docència m'ha permès mantenir aquesta dosi de realitat. Però a banda de fer classe, llegir és segurament la meva forma d'evasió, a més d'estar amb la família o els amics, que naturalment són espais de desconnexió i de protecció també molt importants. Quins idiomes parla vostè? Català, castellà, anglès, francès, italià i
i llegeixo, però no m'atreveixo a destrossar-lo parlant portuguès. Suposem que ara mateix li donessin dues opcions per anar a fer un cafè amb una persona. El primer és el vicepresident Oriol Junqueras i el segon és el seu gran amic Gabriel Rufián. Amb qui aniria vostè? Home, a fer un cafè potser aniria amb el Gabriel Rufián, que seria potser més entretingut. Hi he parlat més i potser tindria més temes de conversa. Deixem que faci un petit incís, ara està en Esquerra amb el seu període d'elecció d'un president. Qui creu que guanyarà o qui li agradaria que guanyés? Bé, crec que he de respectar els processos interns dels partits i, per tant, allò que facin serà allò que els seus afiliats hauran volgut i, per tant, estarà bé perquè serà el que facin els seus afiliats. No aniré més enllà d'aquí perquè crec que és important poder respectar aquests processos. Si demanem respecte per quan els fem nosaltres, també els hem de respectar. Des de fora, evidentment, parlem de 7 anys després de l'1 d'octubre i parlem de renovació i si els líders que hi ha al capdavant són els mateixos que hi va haver en el seu moment, potser des d'un punt de vista de país això pugui representar els mateixos obstacles que ens vam trobar en aquell moment. Però en qualsevol cas això ho decidiran els afiliats d'Esquerra. Vostè ha comentat en alguna entrevista, bé, doncs que en l'època de presidenta no va poder fer gaire, però abans ho feia molt. Vostè feia trial. Sí, però... Ara que ja no és presidenta ni del partit ni de Parlament, ha tornat a recuperar aquest hàbit? No, la meva moto ja la té el meu nebot, ja l'he perduda, ja és seva i la té a Santa Maria de Maià i per tant fa ben fet ell de gaudir-la i de disfrutar-la. Però sí, la veritat és que em van regalar la meva moto de trial quan vaig fer 6 anys, per tant ha estat una activitat que he fet durant molts anys de la meva vida. El que sí que suposo que encara manté és la vertical pont per donar la temporada a l'estiu o a l'any. La temporada d'estiu sempre s'inicia pensant a veure si aquest any també la puc fer i fent la vertical pont a la piscina. A fora, ara ja em costaria segurament més, però a la piscina encara la faig. Bé, nosaltres des de Frade TV volíem fer-li un petit detallet. Volíem regalar-li una moto, però perquè vostè es mou tant, però per temes de trajecte doncs, se'ns ha fet una mica complicat i no l'hem pogut portar fins aquí. Però sí que tinc un detallet per vostè i és que són unes escopinyes que ja sé que m'han comentat que vostè és una experta en escopinyes i m'agradaria doncs, que comentés una mica doncs, per què aquesta afició a les escopinyes. Bé, això de les escopinyes és molt curiós perquè la gent ho va acabar sabent perquè un dia era el fax i un periodista va treure una llauna d'escopinyes i la presentadora no en tenia res i diu, és que jo sé que la presidenta té una llauna d'escopinyes sempre a prop. I la veritat és que sí, perquè jo soc anèmica ferropènica, tinc anèmia de ferro des de fa molts anys i per tant he de prendre ferro i el prenc, naturalment, mèdicament, amb pastilles, però faig una dieta, sempre que puc, rica en ferro. I el meu pare va fer la broma en aquell moment, quan vaig començar a prendre, que em va dir que porta més ferro les escopinyes que la llauna, va fer la broma. Perquè sap que m'agraden molt les escopinyes i era una forma que la pogués incorporar a dosis elevades de ferro. I per tant jo sempre al cotxe porto una llauna a la guantera, porto sempre en el calaix últim del despatx sempre tinc una llauna perquè quan tinc alguna baixada de ferro, una llauna d'escopinyes, una Coca-Cola i unes olives fa pujar el ferro, la pressió i tot plegat, així és que ara ja ho sap tot Catalunya, me'n regalen, vaig a llocs i a vegades em porten fins i tot en un casament, però aquestes escopinyes són només per la presidenta. Penso, bueno, és una manera molt amable que tots tenim d'intentar curar-me en aquesta anèmia que tinc i que visca les escopinyes i gràcies pel regal. Bé, doncs un detallet per vostè. Molt honorable presidenta Laura Borràs i Castanyer, gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista. Malgrat tot, crec que hem pogut fer una bona entrevista i agrair-li de nou que hagi acceptat aquesta petició d'entrevista. Moltes gràcies a tu, a vosaltres, per la tenacitat, perquè no l'havíem fet possible fins avui, però no ha esperat fins que ho hem fet i estic molt contenta d'haver tingut aquesta conversa. Escopinyes.